dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies de Gini Televisió. Que no condeixi el pànic. Tranquils, tranquils. Molta calma. Ens estan envaint. Ha començat la guerra. Que ningú surti de casa. Vigileu les criatures. Ens han avisat del Ministeri de Defensa de Vilamajor. Tothom a terra. Connectem amb el Ministeri de Defensa de Vilamajor. Endavant, Gabriel. Senyors, la situació és greu. Un exèrcit provinent del sud-est d'Àsia està envaint Catalunya. Està travessant les nostres fronteres, provinent de les franqueses Cànoves i Cardedeu. El seu general ens ha enviat un missatge desafiant, però no ens deixarem atemorir. Humans, no hi teniu res a fer. Totes les palmeres seran nostres. No en quedarà cap de viva. Per molts àngels i arcàngels que ens porteu, totes les palmeres seran serradures. Tremoleu, no ens aturarem davant de res. Els escarbats morruts es propaguen molt ràpidament i maten totes les palmeres del gènere Fènix. Si vostè té una palmera, és totalment recomanable tractar-la. En cas de gran afectació, cal eliminar-la, per tal que la plaga no salti cap a d'altres palmeres. Les nostres tropes d'àngels estan defensant els punts estratègics. Resistiu! Hem col·locat al nostre quarter general al Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca de la Generalitat de Catalunya. Si algú requereix més informació pot adreçar-se al telèfon 93 409 2090, facilitat per la Generalitat. Tornarem a sofrir, tornarem a lluitar, tornarem a vèncer! I jo que em pensava que venien els francesos. Són 4 escarbots. Bueno. Gràcies, Gabriel. Estarem alerta. Bé, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a gineherrera.cat. Us mantindrem informats. Què li passa a aquest any?